Comença el partit entre la selecció catalana cadet femenina i el combinat del torneig. Tenim el guanyador del pernil de pota negra. Sergio Medina, guanyador del pernil pota negra. En aquest moment no es pot apropar, ja que està gravant el partit de la selecció. Bé, a la mitja part farem entrega d'aquest pernil al Sergio Medina.
hay que destacar que el combinado Mix Star cadete femenino cuenta con un gran entrenador. Con una amplia experiencia en el balonmano playa. Vamos ahí. Corby con un intento del saludo islandés. Hay que practicar,
Sisplau, Josep Puig. Sisplau, Puig. Puig, cap a l'organització. Arsenal Guardiola ya está bocadas. A ver, hay que
Ja tenim el primer finalista de la categoria sènior masculí. És el Handball Platja Granollers, que jugarà la final sènior masculí. I quan finalitzi aquest partit d'exhibició, cadet femení jugarà pas al partit de les estrelles cadet masculí. Selecció catalana cadet masculí contra el combinat de les estrelles d'aquesta fase final del Campionat de Catalunya de Handball Platja. Tot preparat per començar aquests shotouts que decidiran l'equip campió, el combinat campió d'aquest partit d'exhibició entre la selecció catalana d'handbol platja cadet femení
i el combinat de les estrelles. Molt bé, finalitza aquest partit d'exhibició, el combinat Bridgestar, campió d'aquest partit de les estrelles entre la secció catalana, cadet, d'handbol platja femenina, i aquest combinat d'estrelles s'ha proclamat campió en 2 instants. Donem el premi ràpidament, l'entrega a la millor jugadora del partit, la MVP d'aquest partit de les estrelles. Millor jugadora MVP d'aquest partit de les estrelles és Laia Bordanova, del Bridgestar. Va entregar el premi Josep Rodó, vicepresident de la Federació d'Handbol. Aquestes ulleres de sol Rebel Blue, edició limitada. Ulleres, a canvi d'un fort aplaudiment.